Adeu, nomenat comte d'aquestes terres. Passejant per la història. Un programa on ens fixem amb els detalls del passat per entendre el nostre present. Benvinguts una altra vegada en aquest programa. Estem feliços. Avui estem contents, perquè és un dia estupendo. I això, estem feliços de poder-nos trobar i poder seguir xerrant de la nostra història passada i de la, si pot ser, de la nostra història futura. Els hi parli en Jordi Abad, amb molt de gust, acompanyat del doctor Ferran Sabater. Què tal, doctor? Bé, aquí estem, en bona disposició. Avui és un bon dia, també. Ell sempre està amb cara de felicitat. És un home amb el que dóna gust estar. I dóna gust també escoltar-lo, perquè coneix amb molt detall i amb molt de coneixement, valgui aquesta redundància, com ha esdevingut el nostre passat més proper perquè puguem estar on estem avui. I els dies passats ens estava parlant d'una feina que vam emprendre, una sèrie de tècnics lingüistes de l'Institut d'Estudis Catalans, amb dos aspectes. Un era el arqueològic i un altre era el filològic. Dins del filològic vam esmentar una feina que va fer mossèn Alcover ja anteriorment, i una altra feina que va començar a fer en Pompeu Fabra. I aquí ens vam quedar. Com va aconseguir Pompeu Fabra unificar o normalitzar aquesta llengua catalana amb el que se'n diria comparada, no? Filologia comparada seria. Sí. Pompeu Fabra, com s'ha dit en l'anterior programa, era enginyer. Ell, de fet, donava classes en l'Escola d'Enginyeria de Bilbao. I era del grup dels modernistes, on hi havia, per exemple, personatges com Àngel Guimerà i d'altres. En Rossinyol el podem també incloure. Sí, en el grup dels modernistes, sí, Rossinyol, a més de pintar, també va escriure alguna obra de teatre, alguna poesia, alguna novel·leta en català. En català. El modernista seria un moviment molt interessant a considerar, perquè tenim, ara mateix estic pensant a Barcelona, doncs, la Casa Batlló i, en fi, altres edificis. La també, Pedrera. El Palau de la Música. Exacte. Domènec i Carafal, l'Hospital Sant Pau, tot això. Mm-hmm. El modernisme va ser un moviment digne molt de potent. Consideració. Va ser un moviment molt potent a Catalunya, que d'alguna manera canalitzava això que dèiem, aquest entusiasme i aquestes ganes de créixer, de fer coses que es produeix a Catalunya a partir de principis del segle XX. I aleshores, doncs, sí, les persones, els fabricants, els amos d'empreses amb recursos econòmics, pues es van fer construir les seves sumptuoses cases per arquitectes modernistes, que avui podem veure no solament a Barcelona, sinó a moltes altres poblacions de Catalunya. N'hi ha a Reus, també, n'hi ha a Girona, hi ha a Manresa, a diferents poblacions, aquí a casa vostra també, a Lleida. És a dir, De fet, el modernisme... A Cardedeu, per exemple, que Cardedeu, és on visc sí. Jo, hi havia un dit en aquell temps que deia que per ser una persona considerable o considerada es tenia que tindre un palco a Eliseu i una casa a Cardedeu. Sí. Era una dita que recollia pues, una idea molt, molt, molt estesa, molt generalitzada,
i que expressava, pues sí, la realitat d'aquell social, d'aquell moment. Pues sí, tornem a Pompeu. Sí, doncs Pompeu Fabra va ser cridat pel president de la Diputació, per Enric Prat de la Riba, per aquesta tasca en concret, i aleshores va tindre que deixar el seu treball de professor a l'Escola d'Enginyers i vindre cap a Barcelona i posar-se al capdavant de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans i començar aquest treball seriós, rigorós, metòdic, d'estudi, comparat de la llengua catalana amb les altres llengües europees modernes, i actualitzar, fer un reset, no?, que es diria una actualització de la llengua catalana a les necessitats del segle XX. Pensem que amb els 200 anys que havia passat, en què la llengua catalana havia estat prohibida, doncs havia quedat marginalitzada en el si de les llars i de les classes... De l'ús familiar. Populars, sí, però no en l'administració pública ni en podríem dir, en l'àmbit científic o en l'àmbit... De l'ensenyament. Literari, exacte, ni de l'ensenyament, No havia mort, Tinguem en compte que la llengua catalana no ha mort mai, no ha mort mai. Però sí que amb aquests segle XVIII i segle XIX va quedar endarrerida respecte a les altres llengües de cultura europees. Doncs bé, Pompeu Fabra, l'any 1912, ja va publicar la primera gramàtica de catalana moderna. O sigui, que va començar el que ara coneixem com a normalització lingüística. Sí, sí. Encara que actualment la normalització lingüística és més de tipus verbal, en la parla o en el coneixement per part de persones que no són pròpiament originàries de parla catalana, mentre que en aquell moment Prat de la Riba, encarregant-li a Pompeu Fabra, el que fa és actualitzar la gramàtica, actualitzar el vocabulari i, aleshores, aquesta llengua actualitzada és la que la Mancomunitat, que era l'administració de Catalunya, adopta com a pròpia. I a partir d'aleshores, tots els documents públics escrits en català ho fan utilitzant les normes de Pompeu Fabra. D'aquí la gran importància. I, per dir-ho així, això com es fa possible en l'espai públic, doncs perquè al darrere hi havia una administració que ho recolzava. El que no hi havia hagut en els anteriors 200 anys. I això va permetre una revifalla molt, molt important de la llengua catalana, fins a tal punt de que a principis del segle XX encara la medicina de més prestigi era la medicina francesa i també la medicina alemanya. En les revistes pròpiament mèdiques es publicaven en francès o en alemany. I aleshores recollien al final de cada article un breu resum, per exemple, en castellà o en italià o en anglès, i va haver
un període de temps durant la Mancomunitat que també aquestes revistes feien revistes mèdiques, dirigides a metges. Un breu resum en català. Revistes franceses, mèdiques, dirigides a metges, però que, pel seu prestigi, es llegien a tota Europa i a tot Amèrica. O sigui, tenien una àmplia circulació. Pues el català va assolir una certa importància i un cert prestigi, inclús en l'àmbit científic, de manera que es feien aquests resums en aquestes revistes mèdiques franceses. Doncs ja veiem com a poc a poc va esdevenint una cosa interessant que la nostra llengua fos tinguda en compte. Gràcies, doctor, per les explicacions que ens ha donat avui. L'esperem en el proper programa. Volem saber com va acabar tot aquest desenvolupament, no solament lingüístic, sinó també social. L'esperem. Molt bé, gràcies. I els esperem a tots vostès també per seguir la nostra conversa i la nostra investigació envers el nostre passat per saber quin serà el nostre futur, si és que ho podem saber. Els esperem. Fins a llavors. Passejant per la història, un programa on ens fixem amb els detalls del passat per entendre el nostre present.